Benvinguts al Ganxo, un podcast en català fins que el pes dels diners sigui major que el de la senyera i en un instant, i gairebé per art de màgia, la X es converteixi en una C i una H. Un programa dirigit, guionitzat i protagonitzat pel Víctor, que tot i així es queda un pas per sota meu, és a dir, del... Pol, això no ho havíem parlat així. Com que no, Víctor? No, havíem dit que... El que sí que queda clar és que els dos som enginyers de professió, per tant, no espereu riure gaire. Benvinguts al Ganxo, el podcast que no t'agrada, però t'enganxa. Bona nit, un dia més aquí al Ganxo, en el nostre balcó de confiança. En el capítol d'avui, de què volem parlar, Víctor? No sé. Doncs del temps, ja que... Tens el micro mutejat. Doncs el temps, ja que el nostre convidat d'avui és un expert en fer pronòstics de la meteorologia i encara més expert en què no es compleixin, perquè sí. No sé què passa en aquest país, però les previsions són més inexactes que la química. I per què dic això? Perquè la química és la mare de les ciències inexactes, una ciència que es basa en estudiar el tipus d'estructura dels àtoms i la seva disposició. Estem parlant d'una partícula que pesa, atenció, 1,66 per 10 a la menys 27 quilograms, i per mi qualsevol cosa que li hagis de posar abans 27 decimals, que són 27 zeros, que és el mateix que dir 0,0000166, doncs vol dir que és una puta merda. Aquí, tu massa atòmica del carboni, si vols que Instagram et verifiqui, saps què et diu? Doncs diu que no et pot perquè ets massa petit. I cada cop que sento el nom de química em poso nerviós i m'altero. Per sort, el temps ens dona altres perspectives molt més interessants que la química, com l'anomenada quarta dimensió, és a dir, el pas del temps, allò que diferencia els animals normals respecte a la supremacia humana, que és el que tenim consciència de que un dia fem catacluc i ens posen una caixa i cremem el fiambre. I això ens permet que no parem de desenvolupar-nos, encara que hi hagi alguns que siguin experts en dissimular-ho. I parlant del pas del temps, vull enviar una forta abraçada a tots els nascuts de l'any 95, ara que passem a un nou any, 2025, entre els quals em trobo jo i que és el nostre any per despedir els 20 i tots i passar la dècada dels 30. La dècada que venen els nens si és que han de venir, perquè als 40 ja no recomanaria tenir fills. Perquè als 55 ja no tindràs paciència per aguantar un o un adolescent de ressaca les típiques disputes d'avui sortir de festa tots els fins de l'any. Perquè hi ha una cosa evident i és que la paciència és com la gràfica de la campana de Gauss. Em vas guanyant fins que arribes més o menys als 40, a partir d'allà entres en la dècada dels 40, on ja tot és més igual i deixes de filtrar un altre cop, i aquí em perdo un altre cop. D'aquí tens menys paciència fins que acabes sent un cascarràbies. Tornant a la dècada dels que faran 30, advertiu-vos de que es procediran a haver els primers casaments, els casaments express, del qual vull parlar després, i per tant també els primers divorcis, però que no els últims. Bona nit, Víctor, benvingut al Ganxo, com estàs? Molt bé, molt bé. De fet, estava pensant mentre feia la intro que és una millora constant. El Ganxo, i com a Ganxo també les teves intros cada vegada més fluides. Bueno, són propòsits de 2025 del qual parlarem després, però abans et vull preguntar què tal, com estàs i què tal cap d'any. Bé. I t'he de dir, Pol, que l'únic lloc on t'has entrebancat és perquè et vaig ficar una frase per allà al mig i la deus haver acceptat com a bona i no era teva, i llavors per això no l'has acabat de veure venir. Bé, cap d'any tranquil. Sí. Tranquil, en família. En família, Com és habitual sense alcohol. Aquest any, un any més. Un any més aquí sense alcoholisme. Perquè com és habitual en la teva vida, doncs tolerància zero amb l'alcohol. Tolerància zero. I cosa que no puc dir el mateix, perquè... Cosa que no puc dir perquè el teu cap d'any... T'haig de dir que tranquil·let, però no vol dir que no m'hagi emborratxat. Bueno, tranquil dins del que cap. Tranquil dintre que pot ser la meva exuberància de festa. L'exuberància, encara... Que ningú pensi malament, tampoc no és que siguis allò una exuberància boja. No. Una exuberància controlada. No, pot ser esbojarrada, però sense arribar a temes il·legals. Exacte. Llavors, què vull dir amb això? Doncs que res, que va ser tranquil·leta, vaig estar amb 5 amics, més jo, 6 en total, i a les 2 el col·lega volia sortir de festa, ens va fer fora i vam acabar sortint de festa. Us va fer fora però veu anar amb ell de festa. Sí, vull dir, ell tenia ganes de sortir de festa i aquí no us quedeu. Exactament, va dir, i contra tot pronòstic jo no volia sortir de festa, però eren les 2, i les 2 un dia a cap d'any anar cap a casa semblava tristot. Era un fracàs de nit. Sí, i com que encara estàvem de pujada a nivell d'alcoholisme, doncs ens vam encigalar. No volíem ser menys, llavors... Bé, vam arribar a les 5, una hora prudent encara per ser cap d'any, vull dir que un cap d'any que s'allargui fins als 8 no serà el més esbojarrat de tots. Tampoc, no.
uns xurritos, a les 8 del matí. Sí, que són reconfortants, donen un plus d'energia que alguns ho necessiten. I què més, Víctor? El pas del temps. Pas del temps. Propòsits. Propòsits del 2025. Propòsits, et volia preguntar. Sí. Propòsits. Els he fet avui, els he escrit avui perquè... Important escriure'ls, I també important que siguin molt ben definits, que siguin realitzables, que es poguessin mesurables. Com són? Tenen ja unes inicials per això? Hi ha unes inicials, però no les sé, no em venen. Però potser les podem fer, Vull ser... No, perquè a sobre tenen sentit. Tenen sentit. És més, Pol, explica els propòsits que t'ho busco en un moment. Vale. Doncs a veure, els propòsits els he escrit de fet avui mentre treballàvem, perquè el Víctor m'ho va deixar caure ahir, i tinc un total de 3 o 4 propòsits que no són masses. El primer, Víctor, és ajudar un amic meu en uns problemes personals que té, llavors dedicar-hi una mica més de temps en això. El segon seria millorar els projectes personals que tinc, que és el podcast i com hem comentat en algun programa, unes sessions de música que faig per YouTube, en col·laboració amb altres artistes. I el tercer és, a casa meva tinc el pis de dalt de sobre de casa meva, porta 10 anys abandonat i s'ha de fer alguna cosa amb això. Vull dir, no poden haver-hi tants problemes de vivenda a Barcelona i tenir... d'habitatge i no pot ser que hi hagi pisos buits a Barcelona. Ja prou d'aquest monòleg, Víctor, has trobat el que estaves buscant? No. Doncs deixem-ho córrer. Doncs quins són els teus propòsits de 2025? Perquè això semblava més que un podcast, un monòleg. Em referia, és que ara, no he trobat el que buscava, però preferia, mira, un dels propòsits més comuns és fer esport, perdre pes, no sé què, tal. Tu ho vas fer l'any passat, Per exemple, podries dir que l'objectiu no fos perdre pes, sinó sigui perdre 5 quilos. Saps què vull dir? Que sigui definit. Vale? O és a dir, vull començar a fer més esport. Explicar com. Diu, vull començar a fer més esport. 5 quilos, menjant millor, fent esport. Molt ben dit, molt ben dit. No seràs tu mestre de fer objectius. Bueno, sóc un mestre en moltes coses. Sí, des de luego, sí. El que et deia, vale? Em coneixen com el mestre. Sí, mestre, neteja't el bigoti, mestre. Doncs això, que han de ser mesurables. Jo, bàsicament, et diria també el del tema del ganxo i sobretot seria més constància, no? És a dir, jo al principi quan vam començar el ganxo et vaig dir el meu objectiu és fer 20 capítols, quan vam començar. Sí, fer un any, un anyet. Vaig dir, el meu objectiu no és ni que inicialment ni que tinguem molta audiència ni que tal, és un projecte personal on el meu objectiu és que fem 20 capítols i si aconseguim fer 20 capítols ja estaré content. Això no vol dir que ara segueixi sent aquest objectiu. Vale, perdona, Víctor. Perquè en portem 9, vull dir, estem a la meitat del teu objectiu, del 2024. De l'equador del ganxo. No, el dia 0 era aquest l'objectiu, a dia d'avui pot canviar. I després també el tema de mantenir aquest nivell de running i prendre'm un sèrio durant tot l'any. A veure, mantenir-lo és complicat, No, home, no, mantenir-lo no, l'he d'augmentar. A veure, per què el vols augmentar? Per millorar. O sigui, però... Al final, com qui va entrenar, un parell de cops a la setmana. Vas a córrer 4 dies a la setmana? 3. No, 3 no. 3. Més un de partidet de bàsquet. Més un de partidet de bàsquet. Ja està. Més algun dia de gimnàs. Bueno, és que ja estem parlant de 5 dies d'esport, Víctor. Sí, O sigui... Bueno, doncs mantenir-ho. No, o sigui, hi ha gent que és addicta a l'esport i es pot fer un dia podem fer un programa parlant sobre els addictes... Sobre les addiccions. I podríem convidar algun addicte? Sí, casualment aquestes addiccions als esports com el pàdel, el running o el gimnàs solen coincidir amb edats de números rodons. Sí, 30, 40... Sí, 50... Doncs no, però, bueno, a veure, no vull donar-li més voltes a això. Per què? No, perquè vull dir que mantenir-lo ja està més que bé, vull dir que jo crec que fer 3 o 4 dies d'esport a la setmana està molt bé. Vull dir que si ets capaç de mantenir-ho ja està, ja això. Pots amb tot, Víctor, tu? Puc tocar fusta, puc estar orgullós. Perquè la fusteta aquesta fusteta, Sí, això hauríem de fer, un altre propòsit d'any nou, fer alguna cosa amb el setup del ganxo, Vale. Pol, tornem al temps. Vols tornar-hi? Tornem al temps, perquè fins ara estem parlant de que tot va ser la referència al pas del temps, però més aviat avui veníem a parlar de meteorologia, de temps, de weather, no de time. Bueno, és que tens de l'anglès, del català també, tens les dues accepcions. Justament en anglès no tens les dues excepcions, és weather i time, és en català i... És en català i castellà. Sí. Doncs això, Pol. Què ens volies dir? Tema meteoròlegs.
I la seva imprecisió. La seva imprecisió. Al final, no, és de les poques feines que t'equivoques i no... Sembla que no et jutgen gaire. Bueno, jo crec que sí, jutjar, sí que et jutja tothom. El que passa que... Però no hi ha pena. No hi ha pena. No hi ha pena. Ningú... Però a més el que et vull dir, Pol, que agafen un mapa de Catalunya, en aquest cas el Francesc Saps Mauri... què? Vull dir, casualitat, mapa va ser la meva primera paraula que vaig dir a la meva vida, perquè volia dir mama i papa alhora i deia mapa. Està bé, perquè no vas fer un lleig a cap dels dos. No. Els hi vas fer els dos alhora, però... I a dia d'avui t'haig de dir que la geografia és de les coses que més m'agrada. Clar, doncs ja està, és que apuntaves maneres, Pol. Sí. Bueno, doncs meteorologia, enfocant un mapa... Allò, a la nit et venia la teva mare, mama, al matí et venia el teu pare, papa, i llavors tu et vas fer el lío. Exacte, jo no estava desorientat. I així van acabar divorciats. Mare de Déu. Doncs t'ensenyen el mapa. Pol, et fiquen el mapa i et fiquen Barcelona i t'hi posen un nuvolet on hi cauen gotes. Però no et diuen que hi ha un 70%. En el mapa només hi ha un núvol que cau en gotes. Sí. Llavors, és com que t'estan dient que hi ha un 100%, però ells saben en realitat que hi ha només un 70%. Que ho diguin. Bueno, potser no ho saben que hi ha un 70, però potser són un percentatge. Un percentatge és un percentatge. Sí, no, però podem dir una probabilitat, podríem dir. Sí, però que la diguin, Sí. la probabilitat una mica, o que fiquin el núvol amb les gotetes i un 70%. Exactament. No, o quan diuen a vegades, assenyalen una zona i diuen possibilitat de ruixats dispersos. Perquè és el que pot passar, Víctor. Quina possibilitat, Pol? Uf. Pau, un altre company de feina. Ja. Quines possibilitats? Digue-me-les. Un 30, un 20, un 90? Francesc? Digue-m'ho. Tomàs, digue-m'ho. Dani Ramírez. Digue-m'ho, Dani. Ara n'hi ha un molt jove, també. Sí, ara ho he vist, vaig veure... la nova estrella, Sí, ho diuen. Hi havia un tal Miquel Àngel Nadal, que em sembla que... I tu, Pol, estàs veient que jo tinc aquí alguna coseta... A dir, alguna coseta que em crema amb els homes del temps. I tot ve de que aquí, si alguns ha vist en algun capítol, encara que sigui un capítol, sabrà que sóc de Manresa. Manrússia per alguns i Manrequeix pels altres. Qui en sàpiga una mica de geografia sabrà que a Manresa pot nevar, però és una cosa bastant... Però poc probable. Tinc la sensació que fred es toca, eh? Fred toquem molt, Manrússia. No se li diu Manrússia de casualitat. Però bueno. Però neu poca. A Rússia sí que neva, a Manrússia no. Doncs neu poca. Llavors, quan venia un home del temps i deia que nevaria, la il·lusió que generava a la quitxalla manresana era... Aquells flocs de neu que veies al mapa. El núvol amb el floquet de neu. Se t'estaven posant ja, se t'estaven despertant. Ja hauries... Agafaves i deies, mama, papa, demà no em desperteu per anar al col·le, perquè haurà nevat tant. Trucaves al fixe, els teus amics al fixe. I deies... Demà a les 9 al parque. Quedem. Doncs no, i llavors no nevava, Pol. Terrible. Frustració. Terrible. O sigui, quan passava això, el meu cap era 100% de possibilitats de pedregada al cotxe de Tomàs Molina. Perquè, de veritat, que era la decepció més gran que podia tenir un nen de Manresa. T'haig de dir que buscaré informació a Tomàs Molines de Badalona, així que si la pedregues tingues cuidado perquè porten una navalleta. Ostres, alerta, eh? També l'has investigat, Sí, Tomàs, sí, tant. Exactament, una mica d'informació per si de cas. Una de les preguntes és del Tomàs, l'encertaràs segur. Sí. Doncs, Pol, crec que avui encara s'està fent més llarga la intro. Si et sembla o no et sembla? Bueno. Vols tocar algun tema més? No. Doncs, bueno, i si no el podem tocar després? Sí, el tema del casament express el voldria tocar. Doncs toca'l. No, després passarà. Doncs passem a la no entrevista. Vam decidir fer una llista dels convidats que ens agradaria portar, però com que cap d'ells ens va arribar a respondre, els entrevistarem a la no entrevista. Passem a la no entrevista, aquella part del programa que dediquem a la persona que ens agradaria entrevistar, seguint amb la nostra dinàmica de no voler convidar, perquè si no, què seria la nostra secció, Víctor? No sabem, però com que tampoc tenim massa temps per pensar-hi, hem engegat el botó de pilot automàtic i la velocitat de creuer, i per si teníeu dubtes, sí, m'encanten totes les referències del món del mar. Mar! De la capital del mar és on ve el nostre convidat d'avui. Francesc Mauri i Domènech, com diu la Viquipèdia, ets nascut a Barcelona un 26 de desembre, és a dir, fa poc que va néixer. Bé, fa poc.
vull dir, fa pocs dies que va fer el seu aniversari. El 1966 ets geògraf d'estudis, home del temps i assessor de l'energètica. I vet aquí se m'ha creat un problema gegantí ara mateix a la meva vida. En primer lloc, jo tenia entès que sempre i per sempre els meteoròlegs de la tele eren físics i no sé en quin moment va deixar de passar això, però pel que sembla ja fa forces anys. En segon lloc, i per sort, el tema d'home del temps està força extingit i s'utilitza la paraula meteoròleg, però a mi personalment em sembla fort que s'hagués arribat a aquest consens social. Després hi ha persones friquis en la seva professió, però friqui, i per friquis ho vull dir en tot el bon sentit de la paraula. Ha sigut capaç d'escriure dues guies del temps. La primera es titula Els núvols, guia del camp, de l'atmosfera i previsió del temps. I el segon es diu El temps vist des del cel, és a dir, com pot ser tan intens amb aquest tema. M'imagino que deu ser una persona amb la qual no pots tenir una conversa a l'aire lliure. M'imagino que estàs explicant, que jo et podria explicar per què el meu fill ha suspès 3 assignatures a l'escola i de sobte surts amb la conversa de perdona que t'interrompi, però has vist aquest cirrus fibratus? Són un goig de núvols. Pol, és que pots observar perfectament els filaments rectilinis típicament formats pels fibratus? Doncs no ho sé, Francesc, és que són temes que se surten totalment de la meva normalitat, però un cop dit això, benvingut al ganxo i no esperis quedar bé. Com estàs, Víctor? Què t'ha semblat? Víctor, com estàs? Bueno, Víctor, Francesc. Francesc, com està, Francesc? Bé, què m'ha semblat? Bé, i aquest últim apartat, molt bé, perquè de veritat, sí que no pinta bé. I, perdona, Pol, això de cirrus fibratus, tu has inventat? No, he buscat tipologies de núvols. Ah, vale, cumulonimbus era massa clàssic, sí, vaig a buscar-ne una mica més friqui, no? Clar, exactament, i bé, cumulonimbus, perquè volia fer una broma sobre el tipus de núvol, i el cumulonimbus, a veure, té un... Però bé, per exemple, aquí tenim un tipus cirrus fibrat, no fibrus, però són... Bueno, en càmera no crec que se'n vegi cap, no, però... i en directe costa veure'l. Sí, però són aquests núvols de l'estratosfera que són molt... que es queden molt a dalt i semblen com... Se t'ha enganxat el friquisme de Francesc Mauri. Bueno, és que és una mica friqui, la veritat. Jo no me n'amago, m'agrada saber i sobre aquests temes particulars... Molt bé, i tant. Sí, vull dir... Jo et dic una cosa, Pol, de petit era un amor-odi per part meva amb els homes del temps, perquè m'agrada això de parlar, m'agrada tal, i alguna vegada m'havia ficat amb un mapa del temps a fer una miqueta d'home del temps, Però com? O sigui, a simular-ho? Sí, a fer d'home del temps. Però posar-te com un mapa i dir, en plan... No, tipus, quan estava veient el temps, fer una miqueta així, parlar jo també una mica, tal... O sigui, com parlant per sobre del Francesc Mauri. No, treure la veu, no ho sé, Pol, però fer una mica aquesta acció, no?, de fer d'home del temps jo. Sí, i però... A vegades també quan veia que miraven molt a la pantalleta, veies que ho fa molt malament, no fa bé lo de tal... Però per què? Perquè t'agradava l'home del temps? No, m'agradava el concepte de presentar el temps. Vale, presentar telenotícies no? No, el temps. El temps, Sí. Només amb el temps ho has fet? Sí, perquè tenia com més moviment de les mans, més explicació així, m'agradava. Que de fet també et diré que no només n'hi ha que siguin geògrafs o físics, fins i tot crec que hi ha gent que presenta el temps i és periodista, simplement. Sí? Sí, tant. Però és que jo pensava, jo tenia superentès que era... A veure, els homes del temps, una altra de les bromes que se'ls fa és que treballen 5 minuts al dia. Bueno. Que és quan presenten el temps. Però clar, la gràcia és que després estan preparant el que diran el temps. Després no, abans. Abans, clar, abans. Llavors, vull dir que no treballen 5 minuts al dia. No. Però el que vull dir que també hi pot haver un meteoròleg que et treballi el que calgui per preparar-te tot el que es dirà en el temps i algú que et faci tot el disseny i simplement una persona que sigui periodista i que parli molt bé davant de la càmera et presenti el temps i et digui el que li diu el prompter i el que calgui. Sí, de fet, de les coses que em sorprèn més és que normalment els informatius, les previsions del temps utilitzen un vocabulari força ric en com dir les coses meteorològiques que n'has de saber, vull dir, no pots improvisar tant. Sí, però vull dir, un periodista que s'ho prepari una miqueta ho podrà fer bé, perquè no improvises mentre fas el temps. Bueno, però, a veure, Víctor, tu com ho portes? Cosa, el temps ha evolucionat molt al llarg dels anys. Per què ho dius? Quan nosaltres érem petits, farà 20 anys, sobretot si miraves el temps de les televisions nacionals, era un temps que durava un minut, Era un mapa d'Espanya que tenia 3 sols, saps? Que dius, ostres, cada sol cobria 3 comunitats autònomes i que allò donava menys d'informació. I a poc va anar evolucionant. Crec que, de fet, de les primeres va ser TV3, que feia un temps molt llarg, que potser durava 5 o 7 minuts. Després
la Mònica, ara no recordo el cognom, era una que era presentadora del Temps, era la meteoròloga de TV3, va passar a Televisió Espanyola i amb aquest pas que va passar de dirigir el Temps a Televisió Espanyola va fer un canvi brutal en aquest Temps a Televisió Espanyola. Mare de Déu, com t'ha marcat, eh? Que va passar... Es nota que t'entrenaves per ser meteoròleg. Que va passar de ser un temps molt bàsic a ser un temps en el que anaven comunitat autònoma, que en ficaven 3 de cop, vull dir, un temps molt més elaborat. Vale. No, és que perquè m'agrada el tema, però em podria recrear una mica més, però per donar-li dinamisme. Això de dir-li bon any, fins quan ha de durar? Això és pel debat o és per l'entrevista? Li preguntem al Francesc. Ah, però clar, és que és el debat, eh? Clar, són seccions diferents. Sí, Pol, és que sempre a l'entrevista, Pol. Sempre em liu, però perquè pensava que ho havíem ajuntat en algun moment. doncs igualment, el que deies, vull dir, ara una cosa que m'agrada molt dels homes dels temps és que són persones bastant conscienciades i fan molta pedagogia a l'hora de dir temes de canvi climàtic. Canvi climàtic, mostren gràfiques, mostren els límits de contaminació de, no sé si de CO2... El Tomàs Molina està molt posat. No, i el Francesc Mauri també té... I el Francesc Mauri, no sé si era ell, em sona que era ell, un dia parlava que ell tota la seva vida havia fet servir cotxe elèctric. Bueno, tota la seva vida no, perquè quan ell tenia 20 anys doncs potser encara no... Però a la que ja la tecnologia va ser mínimament viable, possible? La va començar a fer servir. Doncs no, bueno, aquest programa tenien un programa, a més tenien bastanta força, perquè abans, ara no sé, però abans feien un programa a TV3 que es deia Espai Terra, sí, que era bastant d'ells. Sí, i crec que va començar potser un d'aquests programes, el Tomàs Molina. Pot ser, i després, una altra cosa que fan bastant, què volia dir? No sé què volia dir alguna cosa també del Francesc Mauri, que està en bastantes associacions i molta, com es diu, difusió científica també fan. Sí, totalment. Bueno, el Francesc Mauri ha fet moltíssimes xerrades. Sí. A veure, que no sé si en saben tant, vull dir, a veure, el Tomàs Molina és físic, però i l'altre, el Francesc Mauri, és geògraf, que no sé, en temes a nivell... no sé què és el que podem saber. En saben molt, tu creus, sobre meteorologia? Sí, perquè a més... O són persones que fan divulgació i en saben però no són tècnicament bones? Però és que al final, meteorologia, no sé si és una carrera. De fet, jo crec que... No, és una especialització. Són físics, llavors en saben... Bueno, eren físics. Vale, sí, el meteoròleg estàndard que tu i jo ens imaginem és físic. Llavors, evidentment, sí, en saben de moltes coses. Vale. Per cert, Mònica López, la referència de la meteoròloga que va passar, al final, són com aquests, quan tens un cognom tan comú, no? Pa Sant Martín? Se't coneix més per exemple, què sé, el Zapatero, se'l coneixia per Zapatero perquè el primer era tot molt bàsic. José Luis Rodríguez. Ah, hòstia, és veritat. No venia, bueno, Zapatero. I fins i tot ZP. ZP, vale, sí, també. Pedro Sánchez. Pedro, normal. Sánchez, normal. Pues Pedro Sánchez. Bueno, se'l coneix com a Perro. Perro Sánchez. Exactament. Bueno, al final li busques un mote. Sí, el Rajoy en Mariano no li posava, eh? Mariano Rajoy, era només Rajoy perquè ja per si sol és un cognom que ja té potència. O se'l volia desconèixer per M. Rajoy. Artur Mas. L'Artur Mas era Artur Mas. Sí, però perquè jo crec que són noms molt curts i llavors ja lligava. Junqueras, només Junqueras. A vegades Oriol. Sí, però jo crec que això generalment ja passa, no? Que amb cognoms ja passa. Vale. O sigui, quan és curt, necessites del nom. Sempre quan estem parlant aquí ens tanca la persona aquí al costat, que no sé què... Aquesta crec que ha sonat una mica més lluny, eh? Aquesta potser no era veí. No, sí, perquè em sembla que sortim parla pel balcó. És que tu sempre estàs d'esquenes i no els veus, però jo els vaig veient. Tu els veus que et sortim unes cares de dir un altre cop els pallassos aquests aquí. Sí, però vull dir que tampoc és parlant tan fort. I a més són hores... normals. Hores viables de fer podcast. Són 7:45. Pol, Francesc Mauri. Digues. I en aquestes dates tan assenyalades, tio o Pare Noel? Tinc una proposta per tu pel següent capítol. Aquests són de tio, sí o sí, vull dir, són catalanòfils fins a la medul·la. Jo diria que tio. Vull dir, no hi ha opció a fer Pare Noel. Jo crec que abans et diria que són menys materialistes i que no fan ni tio, ni res, ni res de tot això. Contra el consumisme. Exactament. Bueno, és el que et dic, fan pedagogia sobre això. Vull dir, el Francesc Mauri de petit li demanava pluja al tio.
Per què? Li demanava fibrus, com es deia d'aquests. No, el que li demanava ets tu, que li demanaves neu al Tomàs Molina i al Francesc Mauri a veure si tenies una tarda de gresca i xerinola amb els teus amics fent-nos de neu. Els tres Reis Mags, Mònica López, Tomàs Molina i Francesc Mauri. Exacte, i que no ho has dit, però que al final quantes vegades vas anar a jugar amb la neu? Un parell o tres. Un parell o tres. Això és bastant frustrant, perquè jo crec que de Barcelona també han nevat un parell o tres de vegades. No, però a Manresa que jo recordi que hagi quallat, sí, potser 3 o 4. És a dir, aquí a Barcelona tenim l'avantatge, que no sé Manresa... Que jo recordi. No tinc gaire bona memòria. Quants nivells? 240, està sobre... 250. Clar, aquí tens el Tibidabo, que són 500 metres. 500? 550, alguna així. Sí que puja el Tibidabo. Bueno, és una bona muntanya. Hòstia, 500. Tibidabo són les 4 mascotes del Coixerola. Tibidabo són... 500 metres, Bueno. Sí, Montjuïc fa 100. Vale. Però Bueno, és que 500... Però bueno, és que és bastant més, vull dir, que és com un turonet, allò ho veus bastant més, i tens la Barcelona que fa una mica de pujar. Sí. Doncs la zona alta de Barcelona, doncs clar, allà a Barcelona ciutat no... Sí, jo recordo alguns dies dramàtics a Barcelona per nevades intenses. Sí, i clar, el meu col·le que estava a la zona pija. A la zona alta. Sí, no, a zona alta, però per què tan eufemisme? Ja està, Pol, diguem-hi pel seu nom. Sí, a la zona pija. A l'Aper. S'havia cancel·lat algun dia de classe per culpa d'això, que generalment a Barcelona no passava, però allà sí. A les ciutats que no toquen gaire neu, amb 2 flocs de neu, s'atura la ciutat, bueno, i tot es torna... Però si aquí ja passa amb la pluja, quan ja plou, ja és un drama quan plou, o sigui, agafa la moto, agafa la bici, i allò hi ha un embús permanentment a tots els carrers que dius... És camp pixa, o camp plou. Sí, el dia que no... que hagi agafat el cotxe perquè sí, deu m'agafi confessat. Doncs passem al debat. Va, està el Francesc Mauri i tu, que vingui a debatre, va, que ja l'hem entrevistat prou. Doncs som-hi. Encara no tenim clar si l'enginyeria o fer podcast són el nostre fort. El que sí que tenim clar és que si ens paguéssim per debatre, no n'hauríem de fer ni l'una ni l'altra. Doncs bé, aquí per sort ja no hi ha intro tediosa del Pol i passem directe al debat. El debat. Abans he introduït ja, perquè a vegades com que és una mica bastant nexa del que parlem en el debat i en l'entrevista... L'entrevista pensaves que les havíem fusionat. Sí, jo pensava que era una mica el mateix, perquè a més debat no hi ha debat. Vull dir, és una no debatem de res, és conversa de bar, li podríem dir. Exactament. Que de fet podríem canviar-li el nom. Podríem fer una intro i sigui conversa de bar. Vale, sí, podríem. I ho executem? No sé, ho parlem fora de càmera. Però és un debat? Ho podem debatre. Vale. Podem debatre, això sí que de veritat podem debatre. Pol, i la pregunta que em feies abans, i reprenem-la, perquè tenim a l'audiència desesperada. Desesperada. És allat de males maneres. Sí, perquè vull dir, a veure, tampoc estava tan lluny. Encara no, guarda tu. Doncs digues, Víctor, fins quan s'ha dit bon any? Clar, aquí hi ha un debat, clar. Evidentment, a una persona que la veus una vegada li dius bon any, però la segona que la veus ja no li dius. No, la cosa és, si veus per primer cop una persona, no? Fins quan li diràs bon any? Sí. És a dir, la setmana que ve tu ja li dius, encara li segueixes dient bon any a algú? A dia d'avui, sí. I dilluns jo crec que també. És més. A més, podem... Aquests dies per telèfon he tirat molts bon dia i bon any, Hi ha moltes, com es diu, subapartats, perquè una cosa és l'àmbit laboral, l'altra és el teu àmbit privat, personal. Sí, personal, i després el típic de botigues. En plan, ara vas a comprar el pa i dius... Bon dia i bon any. Bona tarda i bon any. Sí, llavors, àmbit laboral. Fins quan? Perquè a més, en l'àmbit laboral nosaltres en el nostre cas tenim trucada i tenim correuet. Jo correu no he tirat cap bon any, diria. Jo com que vaig treballar el dia 2 i 3... llavors allà era bon dia i bon any. Molt necessari. Sí, bon dia i bon any. A més, perquè per demanar coses, saps? Per reclamar coses... Llavors havies de començar bones, ja. Bon dia i bon any. És que em reclama coses i que no somrient, ni bon any. Ja. Què t'anava a dir, Pol? Et faré una proposta. Què et sembla dia 15?
bueno, 15 de gener. No vols debatre, em tires el dia 15 directament. Mig meset. No, és que no considero que s'ha de desglossar pels diferents apartats que... Et faig una proposta i tu em dius com ho veus. Com veuries dia 15? Doncs depèn. Aquesta és la meva resposta. Vale, per a nivell professional. Jo arribarà dilluns, dimarts i hauré de trucar a algú amb qui he de parlar i no hi he parlat en tot l'any. Li dic o no li dic bon any? En tot l'any vols dir en els 10 dies que portem d'any? Clar, la típica. No parlem des de l'any passat. Doncs depèn, si es pot trucar per telèfon, ni de conya. No. Si és en primera persona perquè anem a una visita d'obra, llavors sí. Vale. Tu també hi ha avaluació diferent entre persona i telèfon. Sí, vull dir, depèn, és que a vegades per telèfon m'agrada més com ser una mica més impersonal i anar més al gra i ser una mica, com entre cometes, més professional. Vull dir, necessito això, quedem d'aquesta forma i anem fins aquí. Vull dir, ara què tal, bon any... I tingues un any normalet. Sí, vull dir, ja suficient boles em fa tot això. Ja, de dir abans, dir tot el... I bon Nadal! I bon Nadal! Bon Nadal... I fins i tot si tregués... Crec que no he tirat cap per telèfon, Si treballes entre Nadal i Cap d'Any i que tinguis una bona entrada d'any. Bueno, és que al final acabes embafat de tantes frases fetes. I ja és suficient. És mitja part de la conversa amb tòpics. Sí, per tant, fora. Llavors, per telèfon... Crec que la primera setmana laboral, és a dir, si aquest any s'ha allargat perquè els festius quedaven molt bé, llavors aquesta és la primera setmana laboral. Aquesta primera setmana laboral, i si vols fes la primera setmana 1-2 dies, però dimecres ja no. Que dimecres probablement ja sigui dia 15. Sí, més o menys, sí. De fet sí, deu ser dia 15. Sí. Doncs efectivament, fins al dia 15, doncs... Que hem dit en persona. Perquè en telèfon tu ja ho has causat. I en persona depèn d'aquí. Si tens alguna persona que tens un tracte millor tracte, doncs sí, però si és una persona que ni fu ni fa, zero. Molt bé. No. I per correu només els primers dies. Sí, és que per escrit... Queda molt forçat, com queda molt de pilot. I bon any, bueno, doncs no... Merci, no m'aporta res aquest bon any. Exactament, que el tinguis, que no et dic que no, però tampoc no sóc jo que has de la desitjar. Escrius per correu. Mira, la veritat no et desitjaré bon any, perquè per escrit queda raro. Llavors, en l'àmbit privat, a mi també, una cosa que se'm fa molta bola és el típic dir bon Nadal i bon any pels grups de WhatsApp. Vull dir... A mi m'agrada. M'agrada, de fet, en algun grup de WhatsApp que estem junts, jo els he iniciat. Sí, bueno, doncs els has iniciat? M'agrada més el bon any que el bon Nadal. Estàs parlant d'un grup de WhatsApp en el qual no estic perquè només tu i jo tenim un. Com el de la feina. Sí, I en aquell vaig tirar bon any. Sí, però com que has dit alguns, en plural... No, volia dir un. Era per fer-me una mica... El plomero, l'interessant. Vale, aquí grup de WhatsApp que no estic. M'has pillat, Pol. Això. També em feia una mica de ratlla, mira, és que ens en fa una mica de bola, algun grup que van dir bon Nadal, però ho deien el 24. I jo els hi vaig respondre, bueno, doncs bon any també, que això de què va d'avançar-nos? Vale. Nadal és el 25, no? Sí. No? Bueno, però què? No, avançant la feina ja. Bon any i m'ho diuen a les 5 de la tarda del 31. Això sí que fa ràbia. Això em fa ràbia. A les 9 ja comença a rebre bon any. Tant poc t'importo, tio. Espera't a les 12:05, tio. O a la 1, si vols. O a les 9 del matí. A les 9 del matí. Vull dir, no passa res. Jo soc més d'això, de despertar-me... A les 5 de la tarda dius... Vaya falta de respecte, tio. Despertar-me de ressaca així, que no pots ni obrir quasi l'ull i dir... I obrir els productes de WhatsApp i usar bon any i agafar el primer que has escrit, copiar-la i enviar-lo per tots. I molt respectuós per part teva, Pol. Vale, doncs això que et deia, que em fa molta ràbia, vull dir, a veure, hi ha grups d'amics on sí, jo anem més proximitat, per exemple, el meu grup d'amics al col·le, perfecte, ens ho diem, ens diem bon Nadal, bon any, ens felicitem els aniversaris, però hi ha grups que... Conversa un cop a l'any. Bon any, vas a l'enrere, bon any de l'any anterior. Pràcticament, o sigui, no fa falta forçar tant el bon any. Sí que no cal I després, escrius algun bon any en privat? És a dir, fora de teus pares, teva parella... No. Algun amic li escrius bon any? No. O bon Nadal? No. A mi, això sí que ho feia, perquè crec que era algo més personal, vull dir, ets el meu amic o la meva amiga i bon any, o bon Nadal. I ara no ho fas?
Aquest any m'ha costat més. T'ha costat més. Sí, aquest any he tingut un Nadal ocupat, per tant he decidit que no volia ocupar el meu temps amb aquestes tonteries. Bueno, doncs potser l'any que ve ho reprens. Potser l'any que ve ho torno a reprendre. Llavors... Volies dir alguna cosa? No. Parlant de fins quan dura el tema del bon any... Tu tens més coses a dir? No, volia dir-te fins quan habitualment duren els propòsits d'any nou. És a dir, sabem que habitualment gener i setembre són els típics mesos on tothom va apuntar-se al gimnàs. Sí. Doncs quan tarden a esborrar-se del gimnàs? O quan tarden de deixaré de fumar, quan es tarda a tornar a fumar? Tu, Víctor, tu ets especialista en això. Jo soc especialista en deixar... Tu portes 3 anys apuntat al gimnàs i has trepitjat del gimnàs un total de 5 vegades. Un any vaig estar apuntat en el qual no vaig anar-hi, efectivament. No, un no, 2. No, l'any passat i l'anterior. No, l'any passat no vaig estar apuntat ja. No, el febrer de l'any passat ja se'm va caducar i no vaig renovar. Un propòsit del 2024 va ser desapuntar-te al gimnàs. No vaig caure 2 cops sobre la mateixa pedra, cosa que podria haver fet perfectament, però no vaig fer. Però és això, no? Un propòsit del 2024 va ser desapuntar-se al gimnàs. Sí, de fet, el del 2023 va ser anar al gimnàs, el 24 ja em vaig borrar i el 25 serà tornar-hi. Vale. Bueno, sí o no? Però aquest cop va en sèrio. Sí o no? Aquest cop, Pol, saps que porto la dinàmica. No, però perquè vols complementar el running? És per complementar el running. Però perquè no vols sortir tant a córrer? No, perquè al final el running s'ha de complementar amb exercicis de força. Amb exercicis de força de tot potser, el cos, realment. De tot el cos, sí. Jo sempre et dic, a mi de les coses que no m'agrada córrer tant, quan alguna vegada que em dius anem a córrer i tu em dius que corres i tu corres 12 quilòmetres, a mi em fa mandra. Perquè després intento fer alguna cosa més, tipus faig abdominals, flexions, i després se'm fa una mica llarg. Vull dir, si estic corrent, entre que vaig a córrer, que no camino 5-10 minuts abans de córrer, corro mitja hora i pujo cap a casa, doncs vull fer esport com una hora i quart. Sí, se't fa una hora i mitja. Sí, si no, ja se't fa bastant més. Sí. No, pots seguir parlant, Pol? Estic mirant perquè avui, Pol, i et faré jo, Pol... No, però proposta, els propòsits del 2025, vull dir, t'has quedat molt a mitges. Jo crec que... Fins quan duren? Duren més o menys un meset. Un meset? Un meset. No, home, no. La mitjana dels que fracassen, jo et diria, en un mes fracassen. No, perquè el 90% dels Pol, tu tens dades? Jo tampoc tinc dades. Per tant, és Fuente Miami, me lo confirmo, Pol. I m'ho invento, i ja està. I tu em dius que sí, i jo et diré que sí a lo que diguis tu, Pol. Ja està. Perquè tu t'estàs enfocant amb els esports. Amb els esports i els esports i els esports. Deixar de fumar a l'1 de febrer, estàs fumant... Però què l'1 de febrer? Que no, que a més l'1 de fumar encara dura menys. O sigui, dura... Vale. Dura la mateixa nit de... Pensava que tu confiaves més en els propòsits de la gent. O sigui, en el de fumar, justament, i en el d'esport no hi confio. Amb el de ser més bona persona, sí. És que quan dic que els propòsits han de ser una mica que es puguin definir, el de ser més bona persona és literalment la cosa més difícil de definir, vull dir, has de definir-ho molt bé. Bueno, i llavors quan tu has definit, a part del running, has definit quants dies d'esport vols fer a setmana? Marató, ja està, marató. Marató, 25 faré una marató. Sí o no? Sí, clar, de una. Sí, Pol, ho faré. És més, estic... Tens el boquino calentat, Com... Ojo, Pol. Tens el boquino calentat. Tinc ara mateix que per sort no estan oberts encara les inscripcions a la Marató d'Atenes. Perquè si estiguessin obertes m'hi hagués inscrit ja, Pol. Però de tots els novembre. De tots els peixos que hi ha ets el pallasso i el més gran de tots, tio. Sí, no, Pol, no em pots tirar la de reversa, vale? Pallasso t'ho dic jo tu, inventa't un altre. No, a veure, pallasso ets tu igual, a mi em dius el peix pallasso. No puc anar a córrer a la Marató original. Bueno, o sigui, és raro que una persona que fa 3 mesos no havia corregut més de 2 quilòmetres a la seva vida, en 3 mesos s'hagi apuntat a la mitja marató, que molt bé, perquè t'ho has pres molt en sèrio, i després estiguis dient que abans d'acabar de no fer la mitja marató vols anar a una marató, i no la marató de Barcelona o de València o la de Saragossa, sinó la d'Atenes. Vale, per què? És un 2 en 1, turisme i... Sí, turisme de mis huevos. Sí, o sigui, turisme, te'n vas a Atenes a córrer, vull dir, vale que ets molt siguis un friqui de les Olimpiades, sí, però suficient, tenim suficient de posar del fre, vull dir, calma't. Clar, és que a més
És que, Pol, et dic una cosa. No, perquè fer la marató, perquè vius... la marató, amb majúscules, seria top. No em tallis, perquè el que volia dir és que el que vius és tallo, de la il·lusió de fer la marató d'Atenes, no de fer una marató, de fer maratons, sinó de la marató d'Atenes, de fer la marató original, de fer la marató de les Olimpíades, anar a Grècia, allà de la mare pàtria grega, on va néixer el teu somni de... Em fa il·lusió fer una marató. Vale, però doncs si a sobre faig 2 en 1 i faig la d'Atenes, però és que... més divertit encara. Sí, primer que ja vas anar com has dit tu, fa un any. En segon lloc... No puc repetir, no puc tornar a Atenes. No, clar, no, el segon lloc que és de fer a Atenes un puto cap de setmana del qual arribaràs divendres per la nit. T'aniràs a dormir d'hora perquè has de descansar per la marató. Estaràs corrent... És diumenge. Dissabte, turismet. Un parell de free tours. Què dius dissabte? Dissabte? Perquè les maratons que són diumenge. Diumenge. Doncs demana't dilluns de festa perquè dilluns no podràs... Pol, està tot pensat. Però tu què et penses? No, però no perquè per fer turisme, sinó perquè no podràs moure't de un parell de dies de festa, el divendres i el dilluns. Està tot pensat. Mira si a Atenes hi ha Cultra o hi ha Llego, perquè caminar no podràs. I a l'Acròpolis oblida perquè aquella pujada no la fas ni de conya. O sigui, ja estaràs acalambrat. No, dissabte s'ha de fer repòs, tio, que... Una mica de córrer, fer uns 5 quilòmetres easy per escalfar musculatura i poca cosa més. Doncs, Pol, et volia preguntar, Pol. No miris la pantalla perquè estan escrits, d'acord? Vale. Quants em sabries dir, Pol, dels propòsits del top 10 de propòsits més habituals d'any nou? Però si hem dit 2, no? Bueno, ara n'hi ha 10. 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bueno, 9, 10. No, vale. no, perquè algun... Jo què sé, bueno, no, va, no. Vale, o sigui, començarem pels fàcils? Perdona, Pol, 10, que l'altre A veure, no, 10, Víctor, deixa de marejar la puta perdiu. 10, Pol, evidentment és 10. Sí, em semblava raro que fessis 9, vull dir... Sí, perquè l'altre no el veia. O sigui, fessis 5 o 10 o... Va, Pol, a veure quants en dius, va. Ràpid, que això, aquí els minuts van preuats. Fumar? Esport? Fumar, propòsit històric, fumar. O sigui, deixar de fumar? Correcte, Pol, molt bé. Podem entrar... Si hi ha subcategories, potser deixar de fumar tabac o deixar de fumar porros? No, evidentment no és un top 10 deixar de fumar porros. Vale. Molt bé, Pol, evidentment deixar de fumar és un... Correcte. Tabac. Sí, pots... Va, deixar de fumar. Fer més esport? Molt bé, és el number 1. Menjar millor, fer dieta? O alguna cosa similar? Perdre pes i fer esport, els ficaria... No, fer dieta no hi és, però... Fer esport i perdre pes estan com el primer, són el mateix. És el mateix, Bueno, almenys a la font que he trobat, sí, pots seguir, pots canviar una miqueta de tema. Aprendre més anglès? Aprendre un idioma, molt bé, Pol, molt bé. Sí, volia dir un idioma, però no sé si com l'especifiqués. No, idioma. Vale. Molt bé, portes 3. Comprar-se un pis? No hi és. Una propietat? No hi és. No hi és, Però, que va per aquí, estalviar més. Estalviar més sí que hi és. Vale. Has dit, de fet, hem tocat ja el top 4. I ara ja hi ha alguns de més enllà. Deixar de beure més alcohol? Estar juntament amb tabac. Vale. O sigui, és disminuir addiccions? Correcte, sí. Llavors, llegir més? És el 5, Pol, estàs... Bueno, I no he mirat ni n'he fet ni una lectura ràpida, on fire, No, sí, ho he enganxat ara, no ho teníem al document. Vale. No, i que vull dir que ara tampoc estic mirant bastant contactai. El top 6 és una cosa molt que fas tu bastant ja. Què vol dir bastant ja? Històricament, geografia, tu fas molt... Viatjar més. O sigui, aquesta la volia dir, però volia apuntar... No et dono pistes perquè vas sobrat. Volia dir fer un viatge llarg. No, és viatjar més. Viatjar més. Vale, llavors què portem? 6? Els altres ja, Pol, ja són... Són 4, falta un 4. Sí, però són bastant més dispersos ja. Vale. Si vols fer un parell d'intents més i ja els acabem de comentar. Vale, d'acord. Podem fer... engegar projectes personals? Hi ha alguna cosa enfocada... No. O un negoci? No, però a nivell de projectes personals, fer un voluntariat. Un dels... Aquest és tan propòsit d'hombre blanco i de pobre negro? O sigui, una mica sí. Vull dir, què vol dir fer més voluntàries? Fer un voluntariat. No, però, clar, potser la concepció, el prejudici tinc jo dolent perquè... Tens el prejudici perquè hi ha molta gent que va a fer un voluntariat i se sent bona persona ensenyant-li a la gent que és bona persona. No, ja no tant això, perquè això no ho trobo tan horrible, perquè tu pots fer
ajudar, per exemple, pots anar a no centres cívics, però hi ha fundacions aquí... No cal anar tan lluny per fer un voluntariat. No, vull dir que no fa falta anar tan lluny i aquesta preconcepció de que el fet d'ajudar una persona fa sentir-te tu millor, crec que no és tan dolent. Vull dir, si vas aquí a una fundació... No, però em refereixo també a escolta, Víctor, ensenyar-ho i tal. escolta, te'n vas aquí a una fundació i fas classe i del que sigui i ajudes i tu fas sentir-te bé, a mi em sembla increïble, no tinc cap tipus de problema. El que passa que, vull dir, el que et dic del prejudici que jo tinc dolent és el fet d'imaginar-me de que d'un viatge allà a Sud-amèrica, a Àfrica, a Àsia, sigui un voluntariat amb una protectora d'animals, però sempre fora. Sí. Llavors, fer voluntariats pel que sigui pel teu territori, és més, pel teu territori, que no impliqui desplaçar-te moltíssim i que hi hagi aquesta necessitat d'intercanvi cultural, que de vegades és una mica el que fas voluntariat més experiència d'intercanvi cultural, doncs això ja és pitjor. Sí, que tampoc no vols dir que anar-te'n a fer un voluntariat a Àfrica o a Sud-amèrica sigui d'algú dolent o d'algú que vulgui només ensenyar-ho, però que realment no cal anar-te'n tan lluny per fer un voluntariat. Bueno, a veure, jo puc entrar amb una mica més en profunditat sobre això, que jo crec que és... Que en línia general sí. No que en línies generals que fer un voluntariat i estar un mes per ser profe, per molt que no ho ensenyis a ningú, és una puta merda. Per ser profe, dius? Sí, ser profe, per menjar a una escola, donar un mes de classe a... No, però la gent jo què sé... I per molt que no ho ensenyis a xarxes socials, o per molt que l'únic que busquis sigui la teva experiència personal i no ensenyar-ho a ningú, el típic de vols fer... Però és que no portes gran cosa. No portes res, vull dir, aquests nens el que necessiten és una educació contínua, com un projecte escolar, un projecte educatiu. Tu parles ara d'un cas molt concret, jo què sé, si te'n vas ajudar a construir una cosa, a fer tu mà d'obra, doncs mira, és mà d'obra. Sí, no, vas a fer mà d'obra. Sí, no, perquè tu vaig a construir una escola a un lloc on no hi ha una escola. Aquella escola es podrà mantenir, aquella escola hi haurà professors, aquella escola hi podrà... Però si hi ha un projecte ben fet i tu vas allà de mà d'obra pura, doncs mira, has anat a treballar de mà d'obra i ja està. I ho fas sense esperar res a canvi. Sí, vull dir, però... Si hi ha un projecte tal, però que t'entenc, que va molt més enllà. Sí, llavors, fem voluntariat, hem dit... Hem d'anar una mica al gra. Passar més temps amb la família i amb els amics. I per últim també millorar l'autoestima i l'amor propi. També a vegades hi ha gent que diu vull ser més... I també hi ha gent que diu he de ser més egoista, he de pensar més en mi. Bueno, a mi és que els propòsits d'any no me'ls faig perquè a mi m'agrada revisar-me cada 3 mesos. Ah, sí, algun cop t'he vist la teva revisió trimestral. Està molt bé perquè al final un propòsit has d'anar, o un objectiu, has d'anar revisant com va aquest objectiu. Bueno, jo tenia el propòsit de fer un podcast que es va fer una mica de... ho vam estar comentant una mica i al final ho vam fer-ho, no? Ja està, check. Però l'hem d'anar revisant. Sí, no, llavors al final de si realment li vols dedicar temps a això o no li vols temps a això, vull dir, perquè per fer-lo no vol dir que estigui fet, llavors intentaré dir... Jo sempre penso que si vols fer alguna cosa, dedica-li temps de qualitat. Si no li vols o no pots dedicar-li temps de qualitat, elimina'l i dedica-li aquest temps a una altra cosa i no diversifiquis tant. Qui molt abarca, poc estreny. Molt bé, Víctor, sempre tan català, sempre tan C2. Doncs, què? Vols passar l'agòmetre o creus que anem bé de temps? Vols debatre alguna cosa més? Que tenim alguna cosa més? Jo crec que el debat està servit. Vale. Doncs passem a l'agòmetre. Que no té intro. No té intro. El debat de l'agòmetre sense intro. Com anem? De fet, ni me'n recordo. Anem, crec que 5 o 6 a 3. 5 o 6 a 3. Perquè a l'últim programa crec que vaig rascar un empat de doble punt que una mica dubte. Jo diria 5, potser 5 a 3, va. No, sí, crec que vas guanyar tu el doble punt. No, sí, perquè vam fer doble punt. Vas comptar només per un. Exactament. I llavors van ser, crec que 6 a 3. Ah, 6? Sí, perquè crec que anàvem 5 a 3 i vas guanyar el punt del capítol especial. Doncs 6 a 3, millor encara. Vale, Pol. No sabem qui començava, això sí que és veritat. Jo, a més, et pregunto... Em preguntes tu primer? Vale, jo pregunto jo primer perquè tinc pregunta que amb introducció. Tens les preguntes preparades, no? Perquè que no ens passi el que ens passa moltes vegades, que arribem a l'agòmetre i perdem un minut preparant-nos a les preguntes. Sí, la primera pregunta la tinc preparada, la segona... no tant. Bueno, per preparar-la. Vale, no, la tinc preparada, però la tinc aquí baix. Vale, espera. Vale. Llavors, la primera pregunta, hem parlat avui del Francesc Mauri. Sí, no me la llegeixis. Ho pots llegir ja, amb així?
Sí, no, però la primera me la sé, la segona... Sí, de fet ja m'han recordat. Vale? La primera pregunta anava enfocada, hem parlat de Francesc Mauri i la seva rivalitat amb el Tomàs Molina crec que és més fictícia que real. No us diu cap rivalitat, no, crec que no. l'hem inventat nosaltres. No, no n'hem inventat, jo crec que venia del Polònia. Francesc Mauri són el Alberto i el Buenafuente del temps. Sí, no, però venia jo crec que pel Polònia, sortia... el Polònia es picaven. Bueno, sortia al Molina, l'imitaven i després com que crec que el Molina no s'ho va prendre massa bé la imitació que li feien feien la paròdia que sortia el Francesc Mauri i feia Mauri, surt! Espera. És que et dic una cosa, Tomàs Molina, jo crec que evidentment s'ha fet molt famós per qui és i per tal, però la imitació al Polònia l'ha fet ser molt més famós. L'han comprat. Molt bona nit, aquest molt bona nit, perquè crec que van arribar a presentar les campanades de TV3, Francesc Mauri amb el Francesc Mauri Tomàs Molina amb el Tomàs Molina del Polònia, pot ser això? Ah, sí, jo crec que sí. Crec que sí, I no sé si disfressat. O sigui, no, clar. Els dos Tomàs Molina presentant el... Sí, fins i tot. Sona molt, a mi també em sona bastant, la veritat. Llavors, és històric. Doncs, per les imitacions, feia que el Francesc Mauri es colava o li feien broma de que els núvols sortien cares del Francesc Mauri i coses així. I llavors, d'aquesta com rivalitat fictícia que no és real. Llavors, la pregunta és... Qui va començar a treballar abans a la corporació... Això és de sí o no? Sí. M'estàs dient primer la de sí o no? Sí. Canviem l'ordre? Vale, digues. Qui va començar primer? Qui va començar a treballar a la Corporació dels Mitjans Audiovisuals de Catalunya. Pol. Tens la resposta o no tens la resposta? Mira. Has tingut molts debats. Per mi l'òbvia és Tomàs Molina. Llavors tu hauràs pensat, l'òbvia és Tomàs Molina, per tant potser diu Francesc Mauri. Però clar, tu has pensat això, per tant diré de resposta final Tomàs Molina. Resposta incorrecta, Francesc Mauri. A més, he dit corporació, he dit la corporació perquè el Tomàs Molina entra a treballar abans a la TV3, però... Un putó. Un tros de gos. I van el 85 i el 87, però entren a treballar bastant similar. La meva pregunta de verdader i fals, Pol. Jo et diré una frase i tu em diràs si és certa o falsa. Ok. Tomàs Molina és doctor. Tomàs Molina és doctor. La veritat és que, mira la seva d'esto, vaig veure que havia estudiat dues carreres, havia estudiat la de física i la de periodisme o una cosa així, o relacions públiques, i no recordo haver vist res més, per tant diré que és fals. Atenent al seu perfil de LinkedIn i atenent a les biografies, és cert. És cert, És cert. Doncs 0-0. Ha fet un doctorat. En? Pues ara no ho sé. Vale, perquè si és doctorat també en mis huevos, no. Doctor en el sentit de metge no ha fet la carrera de medicina, és doctor de doctorat. No, doctor per una cosa que es pot dir doctor, perquè tot l'altre és ser un pedant. Ser metge i dir-te i que facin que et digui doctor... La meva germana, que és metgessa, a vegades la meva àvia sempre li diu ai, la meva doctora, i algun cop ja li diu, escolta'm, que no sóc doctora. El meu padrastre és doctor metge. Ah, vale, llavors és doctor... tal. I la meva mare és doctora en... La teva mare és doctora? En farmàcia. Ah, molt bé. Pol! Durant un temps vaig estar a punt de fer un doctorat per no ser menys. Sí, per no ser l'ignorant de la família. Pol, pregunta oberta. Comences tu, eh? No, fes-me-la tu. Com toca a mi? Qui la fa primer té avantatge. Qui la fa primer té avantatge? Sí. Qui pregunta primer té avantatge. Bueno, llavors, la meva pregunta anava perquè hi ha una cosa que em sorprèn bastant dels fenòmens meteorològics, que als huracans se'ls diu... Per noms de persona. Bueno, per noms de persona, però això encara per donar-li un nom com conegut, però a l'Atlàntic es diuen huracans, mentre que al sud-est o a l'Àsia es diuen tifons, i no sé ben bé per què, perquè és bastant el puto mateix, vull dir, són depressions que es produeix. Però hi ha una particularitat, siguin huracans o siguin tifons, que el 87% de les tormentes es produeixen a una mateixa latitud. Llavors la pregunta és, en quina latitud es produeixen aquest 87% dels huracans? Una cosa, què t'he de dir la latitud, en graus o en minuts o en què la vols? En graus. En graus...
Veus, les meves preguntes estan currades, Víctor. Vull dir, a diferència de les teves, les meves me les treballo una mica més. Vull dir, de què parlem, de què no parlem... Fumada de llibre. Bueno, perquè igual que la fumadeta de la introducció va tot acord. O sigui, jo quan faig els programes... Menys 20. Menys 20. Vale, la resposta és a 20 graus. Ui, que bo que sóc, Pol, és que m'ajusto molt, eh? Sí, però t'has equivocat He tirat cap a baix com pel i cap a doble, dalt. no? O com a mínim o més del doble. Per menys 1. No, que ho diu menys 1. Multiplicat per... Bueno, per això menys què vols dir? Vale. Ho he fet invers, he fet un mirall. Sí, vale. Quasi, eh? Sí. Jo pensava que era més d'Equador cap a baix. No, doncs és d'Equador cap a dalt. Vale? Llavors, en veritat... Bueno, o sigui, clar, quan m'he equivocat... Sí, tens raó, tu. M'he equivocat... En realitat, és com transposar... És complicat, perquè... I de fet, de les coses que t'haig de dir... Diguem-ne que m'he acabat per un factor 3. Bueno, ja veurem, depèn de com m'equivoqui, perquè ho faré per igual allò, vale? Llavors, hi ha una cosa que t'haig de dir, que hi ha una cosa que amb els anys, perquè això podem canviar-ho, perquè amb els anys sempre agafem l'any total, i crec que és una mica... L'any total des de... I jo considero que és una mica trampós, perquè sempre que si vulguis fer un any jo crec que hi ha dates molt interessants per fer, però sempre dius o 1940 o 1960, llavors sempre que t'apropis una mica ja el percentatge serà poquíssim. Però si fas anys 20 o anys 40, llavors ja són o el doble o el triple. Llavors com que equivocar-se ha de ser molt més precís amb l'any. Que hauríem de ser hauríem de definir una mica millor... Si fem anys... O sigui, realment no fer la dècada, no fer l'any global, o sigui, l'any total. Vale. Ja t'entenc. Pol, la meva pregunta. Perquè aquí diuen càmeres, eh? La meva pregunta, Pol. Sí, estic concentrat, Fa molt temps que no encerto una pregunta, crec. Des del 18 de desembre del 23 fins al 17 de desembre del 24, que és un any, un any, quants litres per metre quadrat va ploure a la ciutat de Barcelona? Perquè és una fumada un altre cop pitjor que la meva. Quan? Torna-hi. Litres per metre quadrat que van ploure a Barcelona. En l'últim any, en el darrer any? En l'últim any. Vale. Pensa que ho sé, no, jo què sé, pensa tu. Sí, ho tinc. Ah, ho tens? Sí, no ho tinc, vull dir, diré algo aproximadament de 300, però ho vull pensar una mica més, perquè, o sigui, quan plou molt, generalment quan diuen, ha fet un xàfec tal, són uns 100 metres... Litres. 100 litres per metre quadrat. Això és una barbaritat. Sí. A Barcelona jo crec que generalment no plou això. Tot un any. Però en tot un any sí que, i no plou massa a Barcelona. Per tant, pot ser... acumulada. Sí. I no plou massa, per tant, jo diria aproximadament... I pot ser que algun dia plogui molt, vale? Jo diré... Sí, em sorprendria molt que fos 600, però tot i així crec que estaria per sobre, i em sorprendria molt que fos algú tipus 100 només. La resposta final, per tant... 300. És 668, cosa que segueix estant... fa que guanyis. Molt bé, moltes gràcies. A més, és la meitat, estàs més a prop que jo. Per tant, avui t'endús el punt, perquè hem empatat en la de Verdell i Fals. 6 a 4? 6 a 4. I de fet, la pregunta de Verdell i Fals que estava dubtant és, en aquest també últim període, què ha plogut més litres per metre quadrat, Barcelona o Londres? Hòstia, jo que t'hagués dit Londres fàcil, Perquè tothom pensa en Londres, però avui veia un mapa d'Espanya que deia zones més humides que Londres i zones més seques que Londres. I pràcticament tot Catalunya, inclòs Barcelona, és més humit que Londres. Però és més humit, però que no vol dir que sigui més... Més humit a nivell de... No més humit tampoc realment, perquè aquí pot estar-se 2 mesos o 3 sense ploure ni una vegada, allà tot el rato està més humit, diguem-ne, però a nivell de precipitació acumulada al llarg de l'any plou més a Barcelona que a Londres. Sí, a Barcelona, a Londres el que fa és molt la plogeta aquesta molt lleugera. Plou molts dies al llarg de l'any, però poc. Exacte. En canvi, a Barcelona plou molt poc, però quan plou, plou. Prou. Que no poc. Doncs, Pol, callo. No, jo no vull dir res. Fins aquí el ganxo, el podcast que no t'agrada. Però t'enganxa. A veure, sempre costa una mica això em costa una mica posar la música final. Tens el micro engegat? Sí, no, si t'ho estic comentant. M'estàs comentant? Sí, t'ho estic comentant. A veure, tornem-hi, Pol. Doncs fins aquí el podcast que no t'agrada. Però t'enganxa.